Amigos, buenos días. Hoy hablaremos de los animales que nos encontramos en los zoos. Bueno, sobre todo nos fijaremos mucho en la pronunciación. Entonces, ¿qué podremos encontrarnos? Els lleons, el león, el lleó, la leona, la lleona. Llavors també ens hi trobarem els rinocerons, el rinoceronte, el rinocerón, l'elefant, el elefante, la jirafa, que en castellano se escribe con J, en catalán será con G, la jirafa, G-I-R-A-F-A, la jirafa, el mono, el mico, els micos, l'hipopòtam, el hipopótamo, l'hipopòtam, el avestruz, l'astruz, pingüins, el pingüino, el pingüí, amb dièresi sobre la U, el pingüí, perquè també pronunciem la U, el delfín, el dofí, el oso, l'os, la zebra, Z-E-B-R-A, la zebra. I també un altre que és un dels meus preferits és el cocodrilo, el cocodril. Encara que s'escrigui amb O, es pronuncia U, cocodril. El cocodrilo, el cocodril, el canguro, el cangur, C-A-N-G-U-R, el cangur. Fem una revisada de tots els que hem vist. El tigre, el lleó, el mico, el cangur, el rinoceront, l'hipopòtam, l'os, el cocodril, el dofí, la zebra, l'elefant, la girafa, l'astruz amb la C trencada i el pingüí amb dièresi sobre la U, el pingüí. Molt bé, amics, doncs espero que us hagi agradat aquest vocabulari bàsic sobre els animals que ens podem trobar en el zoo, els animals salvatges. Gràcies i fins aviat!